Carles Mulet, senador per la coalició Compromís, llança una moció per a ampliar l'ús de les diferents llengües espanyoles no cooficials, però sí reconegudes per la Càmera Alta, com l'asturià, l'aragonès, el lleonès, l'extremeny, el càntabre, el melillenc i el ceutí. Irònicament, els membres de Compromís han negat repetidament l'existència del valencià com a idioma propi, incloent-lo com un dialecte del català, a pesar del seu reconeixement en l'Estatut d'Autonomia i pes històric. El fet de que se vulgui reconèixer i donar importància al ceutí o al càntabre per les considerades dialectes inclús a dia d'avui, però no al valencià, que posseix un cicle d'or literari propi, ha fet esclatar la crítica social, sumant-se a la llarga llista de protestes per les polítiques lingüístiques de Compromís.